Nosaltres estem treballant per garantir els drets i les llibertats d'aquest país, de Catalunya, i per fer-ho arribarem fins on calgui. Estem davant d'una situació excepcional, tenim un repte de país, no de partits. I per tant ara estem tots preocupats per saber què passarà el diumenge a les eleccions. Jo el que proposo és que assegurem que diumenge hi ha una victòria de l'independentisme, que és el que necessita aquest país. I per proposar-ho, faig una proposta als companys d'Esquerra Republicana i de la CUP, i els proposo des d'ara que puguem garantir un gran grup independentista al Congrés, amb tots els diputats independentistes junts. Una veu inèdita al Congrés, amb tots els accents de l'independentisme i sense cap de les divisions que ens han portat fins aquí, que hem patit fins al dia d'avui. Una veu que ja serà forta des d'ara i que, per tant, podrà capgirar-ho tot. Ara almenys ja estem tots d'acord que estem vivint una situació excepcional. Doncs siguem capaços de fer una aposta política excepcional. Recollim el clam del carrer, diguem-los que sí, que obeïm i assumim i atendrem en el sí de l'estat espanyol, que és allà on es fa més por la nostra unitat i la nostra determinació, que farem efectiu aquest clam d'unitat. Per tant, repeteixo aquesta oferta inicial, que hi hagi un gran grup independentista a Madrid on siguem tots els independentistes junts.